La nostra escola, l'Escola Germans de Matarga, es troba situada en un entorn privilegiat de Viladecans, al costat del parc de Can Ginestà i al costat de l'entorn natural de Masraters. La idea del projecte del Bosc de l'Amat va néixer el curs passat, el 19-20, i amb una miqueta va ser la idea d'acostar l'escola a l'entorn natural, al bosc. Vam començar el curs passat fent una formació amb la metodologia de Forest School, activitats de llengua anglesa al medi natural. Aquest curs estem al Laboratori de Transformació Educativa. És un projecte del Departament d'Educació. Som una xarxa d'escoles amb un projecte innovador que busquem transformar i millorar la nostra pràctica educativa. El tipus d'activitats que fem a l'escola depèn una mica de l'edat dels infants. Amb els nens d'educació infantil aprofitem l'entorn de l'espai de Can Ginestà. Amb aquest bosc fem activitats tan diverses com pot ser buscar elements naturals per fer activitats plàstiques, fem l'assemblea i també podem explicar contes o històries. Amb els nens d'educació primària aprofitem més l'espai de Masraters i hem fet activitats tan diverses com activitats matemàtiques, curses d'orientació, educació emocional, activitats en llengua anglesa. Abans de la pandèmia havíem aprofitat l'entorn que tenim per fer activitats diverses a la natura, però realment aquest any, amb la situació actual que tenim, ha pres més força la idea de connectar amb el bosc.